Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. Amb el canvi d'any, sempre ens plantegem anar al gimnàs pensant en l'estiu, perdre aquests quilos que hem agafat els Nadals, cuidar la nostra alimentació. També hem de plantejar-nos propòsits mediambientals per afrontar el repte del canvi climàtic. Són necessaris importants canvis estructurals, sense precedents fins ara, que ens permetisquen reduir les emissions de CO2 en un 45% en 12 anys i incrementar l'ús de les energies renovables en el sistema elèctric passant d'un 25 a un 90% en un parell de dècades. Un repte molt difícil a escala global, col·lectiu, que haurem de fer entre tots i on la nostra participació individual és fonamental. L'impacte del canvi climàtic per als pròxims anys i dècades fan inviable el sistema actual. En conseqüència, hem de prendre consciència i informar-nos activament i canviar els nostres comportaments i hàbits. Exigir als representants polítics la consecució efectiva i urgent d'un consens en l'àmbit energètic. Hem de fer un consum conscient canviant de forma progressiva els nostres comportaments i accions que contribuïsquen a pal·liar el problema apostant per energies renovables, com ara la implantació de panells solars per abastir-nos d'aigua calenta en les nostres vivendes o participant en cooperatives d'energies renovables, amb xicotetes accions com ara la reducció, la reutilització, la reparació, el reciclatge, el consum de productes locals, l'ús de transport públic o compartint vehicles, traslladant-nos en bicicleta, reduint el consum de productes d'origen animal o del consum de llarg recorregut. Fins i tot podem replantejar-nos el model personal d'oci i turisme, un important repte global que haurà de sustentar-se també en un nou sistema fiscal, on necessàriament hauran d'aportar més aquells que més tinguen. Està al nostre abast.